Però el món està de lao, más salao que un bacalao, porque a vida ve la llao, me he quedado sin colacao. Hola, com esteu? Benvinguts una setmana més a Llum Vermella. Estic parlant en producció perquè ja anem a la meitat de la temporada. A veure si em canvien aquesta butterfly per una aquella realitat virtual d'aquestes que m'agraden molt. Aquestes gafes de pòrex les troben al mig i fan alguna cosa amb realitat augmentada perquè estem al segle XXI. I aquest tamboret, bueno, aquest tamboret no el tocarem. No el tocarem perquè avui ens visita el Javier Mariscal, el creador del Kobe, és el pare del Kobe, el creador de la imatge, entre altres, del so de Barcelona i de Glòries, com tots sabeu. És una persona que quan somriu se li expressa l'alegria a la cara. És una persona que creu que el llenguatge audiovisual va per davant del llenguatge escrit i que s'ha d'estirar tant com es pugui. Avui parlarem amb ell de tot això i més. Fins ara. Hola, Daniel, com esteu? Ja el tenim aquí, Javier Mariscal. Javier, benvingut. Hola, què tal? Aquest és un programa bastant ochentero, eh? Amb aquest tamboret i tot plegat. Nascuts als 80s, també. Vull dir, quins records tens dels 80s, Javier? És que jo vaig néixer sense memòria i no ho sé, ho tinc tot barrejat. No sé el que són els 80s, 90. M'imagine, en 1980, pues, tindria ja 30 anys. I el cabell més llarg i no tan blanc, no sé. El 81 va ser pare de la Júlia, la filla més guapa del món. Javier, tot això abans del Covid. Tu ja eres viu abans del Covid i feies coses abans del Covid. Jo estava viu abans del Covid, sí, estava viu. Eren difícils aquells moments? No, els 80, no, que va, no, al revés. No era tan cutre com ara, no es pagaven molt. Hi havia una... Era un moment que, buah, l'explosió de la democràcia i l'explosió de que Espanya estaven estrenant la llibertat, estaven estrenant, bueno, Catalunya, pues, teníem ja, no sé, s'estava formant moltes coses, bueno, Javier, estava molt bé. Javier, passant els anys, arriba avui dia, Palo Alto que estava al costat d'un col·legi on jo anava, que mai em van parlar de Palo Alto, ni mai em van parlar de Javier Mariscal. Això per què creus que passa, Javier? Per què al col·legi no hi ha dibuix tècnic? Per què al col·legi no es parla de referents a la il·lustració, etcètera, etcètera, etcètera? Ah, doncs pues no tinc ni idea, no ho sé. Però al col·legi el que està bé és que hi ha gent com tu i te fas amics. I això està molt bé. I també els pobres professors tenen que tindre molta paciència. A mi m'agradaria molt que els professors, sobretot a les professores que estan sempre cuidant els nens xicotets, les pagassin molt més i que tingueren més espai i més jardins i tot això. Avui dia tot això és políticament incorrecte, que un il·lustrador o un periodista parli de sous. Avui els economistes parlen d'economia, els jutges parlen de justícia. Això per què, Javier? Per què ens estem improvint tant? No. Podem parlar de lo que vulguis. No. Lo de... No. Javier, amb el pas del temps, te sents maltractat, no? No, a mi sempre m'han estimat molt. La meva mare, tots els meus germans, són molts germans. I sempre diuen que jo era l'enxufado de la meva mare. He tingut molt bons amics i tinc molt bons amics i la gent sempre m'estima. No sé, el Prica moltes vegades... Escolta, perdona, tu ets Mariscal? Sí, sí. Jo penso, ara una canya...
però no. M'agrada molt el que fas, gràcies, i se'n va. O sigui, dius, què més vols, tu? No, no, no. A mi m'han tractat sempre molt, molt bé, tant a casa meva com al carrer, com... i a Barcelona sempre, molt. Allò de que... No, no. Parlava no, més de... Tenim que estar tot el dia dient gràcies. Primer, per estar vius i després perquè visquem en una societat meravellosa. Javier, però hi ha competència. Hi ha gent que no ve a passar-ho bé, tampoc. Hi ha crítiques, hi ha un entorn també, l'entorn de Maragall, diguem-ne que altres esferes que no siguin només aquella generacional o d'altres il·lustradors. O sigui, a la vida t'hi troba gent amb mala bava. Bueno, jo potser és que soc una mica tonto i quasi no he conegut gent de mala bava. A moments, pues sí, que, com dicen en Cuba, se han puesto bravo. Oye, chico, no te pongas bravo, ¿no? Está enojado, ¿no? Però normalment no, la gran majoria d'homes i dones que visquem al món, jo veig que tothom volem amor, passar-lo bé i normalment la gent està bastant contenta. I no sé, arribes l'altre dia a Poblenou, a una panaderia, hola mi amor, ¿qué es lo que tú quieres? Yo digo, esta, que era una colombiana, ¿no? Me regala un café, me regala un bocadillo, que és una expressió molt maca, no? Me regales és me das. No, no, no. Normalment, no sé, tots els dies jo m'aixeco i veig al carrer que hi ha algú, i a més, normalment, els barrenderos són molt guapos o guapes. Hi ha moltes rúbies, no sé per què, i estan barriendo la calle. Gratis, bueno, gratis, gràcies a lo que paguem d'impostos, però tu t'adones compte d'això? O sigui, som uns privilegiats. A casa meva hi ha un grifo que surt l'aigua a pressió, i la veus i no te mueres, o sigui, que molt... És un xollo. Javier, a tu t'agrada el mar, tu ets valencià, i vius i treballes al costat del mar, però és una caseta allò, eh? No és un pis. He llogat una casa. Una casa i amb, bueno, un terreny que he fet un hort i ara estic fent una bassa per tindre ranes i peixos i plantes aquàtiques. Llavors he fet una part que l'aigua passa així ràpida com un riu i després hi ha una bassa més profunda. I així pots tindre diferents plantes. I venen molts ocells i... Bueno, grapats i tot això. Javier, tu dius que no tens, entre cometes, memòria. D'on treus l'inspiració? És a dir, la imaginació aquesta que ve del dia a dia. Bueno, jo no faig... No, és que mai faig aquestes preguntes, no tinc ni idea. L'inspiració, més que l'inspiració, és... En disseny, el que passa és que te posen un problema sobre la taula i tens que resoldre aquest problema. Llavors, doncs és a partir d'una reflexió de com i amb les eines gràfiques, que són els colors, les línies, les rectes, les curves, les línies més gruixudes, més... les tipografies, i amb això doncs, fas un llenguatge que... aquest problema que t'estan demanant, en aquest cas de comunicació gràfica, doncs mira, necessitem una gràfica que explique un programa d'un tio que li agrada molt portar ulleres vermelles, però al final les porta blaves, no sé per què, perquè li dona una mica de... Bueno, i es diu llum vermella. Bueno, doncs al final treballem amb un tipus de tipografia, de colors, de manxes, de línies, doncs surt això i funciona, perquè quan veus llum vermella, dius, ah! I t'ajuda molt més a recordar. Això té una identitat. I darrere d'això, o davant,
està un tio amb un flequillo perquè veu que s'ha donat molt cops en la vida i es posa el flequillo perquè no es noti. I de peu, per no caure. Si no... Javier, es pot fer més crítica o canviar més les coses a partir del llenguatge audiovisual, del grafisme? Això impacta més, això, que una paraula? Bueno, nosaltres visquem en una societat que necessitem. Som animals, som símios i necessitem un llenguatge per col·laborar, per viure, per... I la imatge gràfica avui, ja en una societat ja tan sofisticada com la nostra, és molt necessària i és... Això es diu identitat, és molt... No sé, imagina't que llum vermella no té identitat i cadascú és... Amb aquesta imatge té... La comunicació és molt més fàcil, no? Jo és que no sé parlar molt bé amb paraules. Jo faig més això, ratlles i colors. En aquesta societat tan sofisticada, com s'estira el llenguatge? Com s'aconsegueix que el llenguatge sigui cada vegada més provocador, més nou, més... Home, cada dia la societat canvia i els valors i idees, sempre hi ha com una primera idea molt així. Jo me'n recordo quan era, no sé, el primer viatge a Eivissa, jo tenia 19 anys, el 69, i recordo que en una festa en la platja de la lluna plena i una gran foguera, i van reunir molta gent que jo no coneixia quasi ningú, i me'n recordo com un americà em vas començar, you know, the water, l'aigua del planeta no és infinita, és... I em va explicar que tot això era una cosa que era l'ecologia. Jo vaig dir, eco què? Què m'està dient aquest tio? Avui el meu net te pot explicar moltes coses sobre el que és l'ecologia. Vull dir que contínuament estan sortint noves idees, noves maneres d'entendre, de... no sé, avui en dia ja si dius les plantes són intel·ligents, ja no t'encierren en un manicomio, o aquest està una mica així, no? Etcètera, etcètera. Avui, jo quan era xicotet, en un poble, oye, chaval, ven aquí. Dius, ¿cómo? Sí, jo no conocía de nada aquel senyor i toma i cómprame tabaco. Avui el meu net agafa el telèfon de la seva mare i posa una denúncia als Mossos d'Esquadra. I en aquella època, si tu no anaves a comprar-li tabac a aquest senyor, perquè tu eres un nen petit, i els nens petits solament parlaven quan les gallines meen. Tot canvia, a millor, sempre. Javier, però aquella generació tenia molt clar el que era el disseny, molt clar el que era la forma, molt clar el que era fins i tot l'estètica. O sigui, tots anaven a una, tots pensaven que el disseny havia de ser alguna cosa que ajudés a millorar la imatge, a millorar la vida, a millorar... Per què aquesta generació ho tenia tan clar, això? Des de tots els aspectes de filosofia i política. Perquè és evident, si tu, per exemple, no sé, el teu cotxe, per exemple, o no sé, un aparell d'aquestos, un telèfon, per exemple, si no hi ha tot un treball de disseny gràfic, de comunicació, no saps quin botó tens que apretar, no? O si vols anar a l'aeroport, si no hi ha unes senyals, mai arribaries, no? La comunicació gràfica és molt necessària i és molt més ràpida, molt més intuïtiva. I jo me'n recordo la primera vegada que vaig anar al Cairo o a Tòquio. Jo no soc tonto, jo tenia 27 anys, no? I vas tardar bastant, unes 2 hores, de dir, però esto es como...
si todo es jamale jili jili y todo es tacachuca chacachá, y ¿cómo pueden entender? ¿Cómo pueden ir por la autopista y todo es jamale jiligula? Digo, tontu, el tontu eres tú, porque ellos sí que lo entienden. Pero tú estás tan acostumbrado a tus tipografías de la llum vermella que si hay otras tipografías asiáticas o árabes, no entén res, ¿no? No sé per què decía esta tonteria. El Julián el tinc a casa meva, Javier, i mira cap als mobles d'IKEA. I no sé si li agrada gaire aquest mobiliari. Creus que IKEA... IKEA és una meravella. Sí? Són molt professionals, traten d'arribar a uns preus molt competitius i traten d'ajudar a tindre uns mobles que estan molt ben pensats, fàcils, bastant fàcils, si estàs llegint el llibret. Els llibrets estan molt ben explicats i, bueno, a vegades, doncs, tens que concentrar-te una mica, però fa poc una llibreria em vas comprar i vas tratar de fer-la jo mateix i al final vas dir, mira, tu, ho sento, però és més fàcil, més econòmic i te quedes molt parat la perfecció on ha arribat. No sé si darrere d'això, espero que no hi hagi molta explotació de gent asiàtica i tot això. Jo espero que no, que són gent que... I traten també de fer uns embalatges que tinguin sentit i els materials són, dintre del que cau, bastant sostenibles. No, està molt bé IKEA. Una cadira per nen? És una cadira per nen? Pot ser un gos? Pot ser totes dues coses? El que el nen vulgui? Què són els objectes, Javier? Això mateix, el que tu has dit. Gràcies a Déu, doncs, no sé, està molt bé que les coses, segons, doncs, bueno, sí que hi ha, no sé, aquesta mateixa cadira, no? Això és una pell, és un... No sé, perdona, eh? No passa res, però vull dir que jo desconfio del menos és más. Tu què en penses? Sí que és veritat que en la vida i en tot, i sobretot quan es tracta de disseny o de fabricar, sempre és millor amb menys energia, amb menys materials, tratar d'arribar a més. Però moltes vegades no és així, no? També sí que més és... No, menys és més, però moltes vegades més és més i menys és menys. Però sí que està molt bé de fer aquest tipus de provocació, no? Normalment més és més i menys és menys, no? Però hi ha moltes vegades que... I per dissenyar serveix molt de tractar que en el mínim de línies de recursos poder expressar el màxim. I en comunicació gràfica és molt important. Si tu vas amb la Vespa i xum, i d'una manera ràpida estàs connectant i entendre aquest llenguatge visual s'agraeix molt, no? I una altra cosa és quan estàs llegint una novel·la, ja és una expressió molt més barroca, molt més... i que té una relació més íntima, però, no sé, una senyal, quantitat de cartells, d'informació... doncs quan sigui el més simple i el més ràpid i també universal, que un senyor del Polo Nord i una senyora d'Àfrica del Sur ho puguin entendre igual. Avui dia que la gent viu a les pantalles,
et poden veure el logo del zoo o el logo de Glòries i dir Javier no s'hi ha deixat aquí, no s'hi ha deixat la vida. Això és una mala interpretació del treball d'una persona o és que no ens hi parem a pensar? Quan passem així... No, jo... Està molt bé que la gent critique, però vaja, també és una manera... Cadascú té la seva opinió, no? Pues molt bé, pues... Buenos días, luego adiós, o sea... Està molt bé ser crític, el que passa que també... este no s'ha deixat... Bueno, pues deja... Ponte tú a hacerlo, ¿vale? No lo sé, o sea... los comentarios de la red, yo visc molt feliç perquè... No sé lo que es Twitter ni lo que es res, o sea, no existeix. Per a mi el telèfon és trucar i sí, els meus nens sempre és més de WhatsApp, però trato de parlar amb telèfon i sí que, no sé, quan passen coses com fa poc que ha passat, no sé, una tragèdia molt íntima i familiar, pues agraeixes el WhatsApp perquè si no estaries tot el rato plorant al telèfon, no? Llavors, està bé aquest invent d'una comunicació íntima, breve, però els comentaris de les redes, jo no entenc, o sea, és com els telediarios, o sea, com la gent se pone i te dejas que tu cerebro se te llene de mierda de que si... de tota una sèrie de coses. Per a mi, la gran notícia és que la meva neta ha fet tota una història en el poble que viu d'una colla de dimonis i que s'ha disfressat i que l'ha viscut. I les fotos, per a mi, és la gran notícia del dia. Sí que està bé estar una mica i llegir, però el que és el telediari, les imatges i com ho expliquen, és tan de soroll i tan de mentira i tan de gritar i només parlar. Cada dia hi ha panaderos que estan treballant i fent un pa de puta mare i el 99,9% de la humanitat tots els dies el que fan és dar-se besos, fer les coses bé, cooperar i bon rotllo. Entonces, lo del Putin, pues es una excepción. Y siempre estamos hablando del mal rotllo, bueno, en los diarios. Pues bueno, pero... Llavors, Javier, imaginem que jo... Avui és el millor dia de la història de la humanitat. I demà serà millor encara. I això, i hem de donar gràcies a la quantitat de iaios, de tatarabuelos, que han lluitat. Jo estic treballant en una fàbrica a Poblenou que als anys, al segle XIX, als anys XX, treballaven nens de 12 anys amb una calor i una mala olor perquè era de curtidos i tot això. Gràcies a que hi ha una generació de sindicalistes que van dir els nens han d'anar a l'escola, els nens no poden treballar i els divendres, si és possible, o els dissabtes ja no treballem i el diumenge tampoc. I de feministes que han lluitat o de gent com Luther King de oye, chico, yo por ser negro, ¿por qué tengo que ir detrás de l'autobús? Somos humanos, somos iguales. O los esclavos, o en 1850, creo que hay un tocomocho así escrito por cuatro señores con barba como Darwin, de la Universidad de Oxford o de una de estas, que era la mejor, que científicamente el cerebro de esta chica era más pequeño que el nuestro porque nosotros somos machos y ella era chica, o sea... Gràcies a una lucha bestial que tenemos que dir cada dia moltes gràcies,
perquè heu lluitat per tindre una vida molt més millor i molt més... que no és perfecta, ok, i tenim que seguir lluitant, però visquem en una democràcia i visquem en una ciutat com Barcelona i, bueno, o tot el que és la Gran Celona, que és... Però ja està bé de parlar només de Barcelona, perquè Barcelona ja no existeix, existeix una cosa que és l'àrea metropolitana, que hi ha una convivència tan rica i tan formidable que és gràcies a una lluita de molta gent i que cada dia estarem millor perquè volem entendre millor i fer les coses millor. He conegut algú que altre també amb un estil semblant al teu i després de conèixer-te el que em diuen és el Javier treballa igual que jo. Jo torno una vegada al mateix, Javier. Què s'ensenya que la gent diu quan et coneix treballem igual? Què han ensenyat als col·legis, a les universitats, als centres educatius? A què han ensenyat a fer en el dibuix? Jo penso que les escoles estan molt bé perquè si estàs solo a casa pues no saps què fer, però bueno, s'aprèn molt més al carrer. I, no, jo sóc molt dolent per fer les entrevistes, perdona. Està sortint molt bé. Fas unes preguntes una mica de psiquiatre. No? El que sí que m'he adonat quan et veig, Javier, és que sembla que tinguis connectat el cervell directament amb la punta del dit. No? Això penses que és veritat o no? Fas el traç, no és això que dius, he d'agafar la goma, vaig a borrar una altra vegada. La goma no existeix. O a borrar l'ordinador. No, sempre... Mai dius, això fora, això ho tiro. Sí, contínuament estàs tirant bocetos i coses, però al mateix temps, quan estàs dibuixant, trates de salvar aquest dibuix, sempre. I jo no, des de molt petit, no sé el que és la goma de borrar. No, és... I sempre a mano alzada, no? Ni el Tippex, tampoc. Sí, jo vaig usar el Tippex, sí, però era per fer els còmics i quan t'equivocava, sobretot del text, pues, tapar perquè... Però clar, això és molt primitiu. Javier, tu dius que et senties molt segur amb la proposta de Kobe, com també et sembla segur amb la proposta de Glòries. Aquesta seguretat, d'on ve? Pues segurament de no ir al psiquiatre i de no hacerme este tipo de preguntas, no lo sé, no tinc ni idea. Bueno, de la meva proposta en el sentit del Kobe va ser una reflexió molt personal i de donar el millor de lo que jo podia fer i aportar això, i encara que és un mamarratxo, però bueno. I volia fer un personatge que representara una mica a la població que visquem aquí a l'àrea metropolitana de Barcelona i que tinguera una miqueta de barrigueta perquè els bebès la tenen i són molt feliços i formes una mica redones i molt simple i al mateix temps que no tinguera, bueno, jo lo volia un color una mica més gitano, però bueno, ara per exemple tinc versions que té tots els colors, tatuatges, de tota mena de... Sense rodetes, el dúplex sense rodetes també. Les cadires, les rodetes no t'agraden, Javier? No sé. Hi ha molta gent que a casa seva li posa rodetes a tot. Sí. Per moure els mobles, per portar el fill també amb el carret. Sí. Tu també tens d'això de les begudes també amb rodes. Sí, les rodes estan bé. I els mobles que són... que es vas composar en un altre moble, aquests mobles que són modulars, que d'un crees un altre, això què en penses? No penso. Jo no tinc que opinar de tot. O sigui, i a més, jo és que normalment no penso. Jo si penso em quedo dormit, o sigui, no.
deixes que les coses passen. L'Hotel Vela, per exemple, té mobles modulars. Ah, sí? El Domine no. I el Domine està davant d'un museu, no? Plantant-li cara. És que em fas preguntes molt rares per a mi, eh? Perquè, bueno, sobretot és que, no sé, estàs parlant amb un que no té ni idea de res. Prefereixo no opinar, perquè, no sé... Tu has dissenyat tot l'interior, hi ha també escultures teves dintre l'hotel, el Gran Hotel Domine, llavors, vull dir, en aquell moment vas saber-hi pensar. Estàs parlant d'un hotel que hi ha a Bilbao. Sí, davant d'un gosset, molt florit. Ah, mira. Que té aquesta gran escultura interior. Bueno, l'escultura està pensada de que l'hotel té moltes habitacions que donen a la ria i davant hi està el museu de Guggenheim, que és molt maca. I l'altra, pues, façada a un carrer, llavors hi havia bastants habitacions que donaven a aquest pati i vaig pensar, bueno, pues, li tindrem que fer alguna cosa, no? Perquè a ti què t'ha tocat? Ui, a mi m'ha tocat una habitació amb vistes impressionants. Ah, doncs jo tinc un xiprès tot fet de pedres, no? I les estic comptant i hi ha molta pedra, no sé. Donar-les un regal, no? A part de la llum que entra als patis, que són una llum filtrada molt maca, però per compensar una mica, no? De dir, bueno, m'ha tocat, doncs per almenys tinc aquesta cosa tan rara, no? Home, el pas del temps el deus notar, Javier. El pas del temps el deus notar. Jo te'l noto jo. Sí. I has tornat. Sí. Bueno, sempre que vaig a Bilbao, sí. I lo cuiden. Sí. Cuidam amb carinyo, està bé. No, Javier. Ara han canviat de propietari. No, doncs Javier, fins aquí l'entrevista. Com t'has sentit? Al final els espectadors deuen estar pensant... Hem quedat en silenci. Jo penso que és una fake entrevista. O sigui, no, penso que estàs jugant, has quedat amb uns nens guapíssims i guapíssimes, però que és un muntatge que t'has fet tu, perquè això no és una entrevista ni res. Però... Doncs fins aquí, Javier, gràcies per venir. Per la invitació, segur que... No, sobretot gràcies per la teva paciència, però ja t'has donat compte que el senyor del Covid és més corto que les mangas d'un xaleco, però bueno. No, no és això, però igualment podria haver tingut una entrevista així silenciosa, el que passa és que ja m'he passat 10 minuts, Javier. O sigui, no tallo perquè no contestis, tallo perquè ja ens hem passat ja una estona. No, fins aquí a Llum Vermella, gràcies, ens veiem la pròxima setmana. Pero el mundo está de lado, más salado que un bacalao, porque a vida me la llao, me he quedado sin colacao, que esta vida se ha acabado, llevo 2 años cerrado, y ahora bailo sarri, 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 cerrado. Y ahora el mundo está de lado.